llengua castellana de llengua valenciana. Allí nosaltres anem en comptes en valencià. Doneu vos compte que el país de tot, tot això amb la veig. Vale, ja m'ha fet amb la beta. Després jo us ho ensenyaré. I aquí tot això d'aquest cantó. I ahí teniu, al principi, contes en castellà i després contes en valencià. Fixeu-vos el que vos dic, la pegatina està blava. Això vol dir que són en valencià. Estos són los de Jerónimo Stilton, ¿vale? I ahí té Stilton, ¿vale? A l'altre cantó és el mateix, però per xiquets ja de, que llegen molt bé i tenen pocs dibuixets. I els còmics així davant els teniu. Vale, mi ama. I Emili fa foto, els que no saben complir la norma. Se la va a venir a tota.